Pensava que ho presentaria algú altre perquè Sánchez és més interessant que una altra persona, no? Que l'hagi vist expliqui les seves idees en relació a la pel·lícula, que no pas que l'expliqui jo, no? Perquè una pel·lícula com aquesta, diguéssim, és una pel·lícula molt superficial, no hi ha gaire res, diguéssim, sota de les imatges, i és com una mica contradictori explicar-la, no? M'agrada molt que un amic meu em va explicar que va anar a una presentació d'una pel·lícula de Hou Hsiao-hsien, no? I li van allà i li deien presenta o li feien preguntes, no? I ell feia i això com ho feia? I això no sé què, que no sé què, I no sé què, no? I van estar així com un quart d'hora que només va dir I però era molt il·lustratiu, no? De que realment el seu cine l'expliquen les imatges, no? No calia, vull dir, explicar-hi res perquè no hi ha res, vull dir, és, no? És com una evolució del cine cap al cine més modern i per explicar-ho, diguéssim, que és una mica el que és aquesta pel·lícula també, és com una pel·lícula que va cap a l'abstracció, no? Hi ha una cosa que és els quadres abstractes, que és que han fet així un quadre d'en Rothko, no? És una taca vermella, no? I de seguida està, és abstracte, de seguida està explicat i visualment de seguida està assimilat, no? I no hi ha res a explicar, no pot anar en Rothko a explicar ell mateix, no? Perderia la mística, si és que hi ha algú, no? Perderia el misteri, perderia el que hi pot haver-hi, no? Què passa amb això? El cine avui en dia, que ja que estem en un congrés d'aquests de cine contemporani i tot això, pues, està tirant cap a l'abstracció. Però és cine. És a dir, el cine que té una arrel popular, que es passa als cines, que explica una història, bueno, que no l'explica o l'explica malament o el que sigui, que hi ha personatges, no? És a dir, que no es filma parets, sinó que es manté més o menys el cine amb una arrel popular. És a dir, es passa en un cine, no es passa en un museu, per tant, hi pot anar-hi tothom, tothom més o menys el pot entendre, no cal ser, vull dir, no cal ser un intel·lectual, no cal haver llegit res, es pot anar allà i simplement pues, llegir-lo i ja està, manté això dels personatges i manté això, però tendeix cap a l'abstracció, és a dir, és cine abstracte ja, o si està anant, no? A mi m'agrada molt, per exemple, Tropical Malady o Blissful Use de Pete Champong, saps? Sobretot Blissful Use, que és un exemple perfecte de... I jo, sense saber-ho, pues, també vam fer una cosa que era similar. Perquè això ha vingut ara, no? Tota aquesta, gràcies a l'internet dels últims mesos i anys, que s'ha pogut entendre tota aquesta gent, però bueno, ara, si no fos per l'internet, continuarem sense poder-ho veure, no? Però, casualment, aquesta pel·lícula nosaltres també pues, vam anar exactament amb la mateixa direcció, que és fer un cine que és cine abstracte. Visualment no hi ha gaire res a veure, no hi ha psicologia, no hi ha història, no hi ha res a explicar, simplement hi ha unes imatges. I va venir Sokurov aquí precisament l'any passat, no? I el van entrevistar i va dir, diu, no, aquí no, no sé on li van dir. Diu, a la gent que mira mis pel·lícules se les pido una cosa, que tinguem fer. No? I fer en què? No ho volguem sentir, vaig pensar, és fer en què darrere de les imatges hi ha alguna cosa. No? És a dir, si tu mires un quadre d'en Rothko, o sigui, l'has vist un moment, està vist, bueno, si no has llegit res, o sigui, l'única cosa que pot fer creure que allà és important o que té algun valor és que darrere del que veus allà hi ha alguna cosa. Si no, no té absolutament cap sentit, no? Està davant d'allò que en 30 segons està assimilat visualment, que ideològicament, pues, si no tens una preparació, vull dir, cultural o intel·lectual molt forta, pues, no? En què et bases quan vas allò? En què darrere d'algú hi ha la confiança o la sospita de que darrere del que veus allà hi ha alguna cosa. El cine encara això es multiplica més perquè és un art popular, com he explicat fa un moment, i, saps, aquesta fe encara s'ha de... perquè hi va, diguéssim, la gent menys preparada i més poc entesa, i això encara s'ha de, diguéssim, s'ha d'accentuar més.
I aquesta pel·lícula, sense saber-ho, pues, se'n va amb aquesta petita, bueno, aquesta línia de cinema actual, ja que estem aquí, i segueix una mica així modestament i improvisadament, i que és un altre dels aspectes que m'agrada més, perquè no és gota prefabricada, és una pel·lícula com ara més potser d'ella, ja per introduir una cosa nova, és que és molt guarra, no? Vull dir, està com una mica mal feta, així, molt improvisada, i encara li té una mica més de valor, no? Aquest aspecte, aquesta com reflexió, perquè al ser més guarra fa que la reflexió aquesta sigui més implícita encara. És a dir, no hi ha hagut, no?, gota de prefabricació d'això. Perquè, primera, perquè quan la fèiem ni ho sabíem, no? Ha sigut després, posteriorment, que quan, bueno, mica, quan vam anar fent una mica la filmant, vam anar veient, no? Vaig anar donant compte d'això. Però, i crec una de les coses potser que la fa encara, que la fa més fascinant, jo crec, i que la distingeix, pues, de totes aquestes altres pel·lícules que hi ha, sobretot franceses, que jo sóc així molt amic d'aquests que els agraden tant les pel·lícules franceses, aquestes modernes, que també això ja és molt, però a mi no m'agraden, no? Trobo que són massa prefabricades, no? Els francesos són molt intel·ligents, no? I tot ho saben fer, vull dir, tot ho saben pensar molt bé, però a l'hora de fer-ho no fan gaire bé. I els hi passa una mica això, que jo trobo que són massa prefabricades. I la gràcia d'aquesta, com la gràcia sobretot de Blissful Years, que és una pel·lícula que quan vam fer el muntatge de la pel·lícula m'ha influenciat molt, és que és el mateix, però encara més passat de voltes, més guarro, sense, vull dir, com més inconscient, més espontani, i que va en la mateixa direcció que la gent més refinada i més sofisticada, però d'una manera com això, més, sobretot més espontània i menys calculada. I aquesta jo crec que és la fascinació més gran que pot exercir, que no té gota de càlcul, no? I que és el que la diferència d'altres pel·lícules, que sí, que així ja està calculat des del principi i està pensat prèviament. Evidentment això és una cosa que molesta molt, no? Perquè si a sobre de ser una cosa ultra sofisticada resulta que és guarra al mateix temps, pues, és, no?, el que molesta més en general a la gent, segons aquí. Que sigui sofisticada per això, i ja acabo, és una cosa molt interessant perquè vull explicar ara, perquè em va fer molt de riure, i que és il·lustratiu. Molesta ja, diguéssim, a una part de la gent, sobretot aquí a Espanya, que és ja la gent que té, diguéssim, l'establishment, no? Jo vaig anar allà a Canes, que presentava la pel·lícula, i estava fins al dia que van presentar la pel·lícula d'en Pedro Costa, que és molt interessant perquè ha estat aquí. I va presentar aquesta pel·lícula Juventud en marxa, o Juventud, no sé què. I allà vaig anar-hi, bueno, la pel·lícula estava bé, és de les millors que hi havia, la millor que vaig veure. I l'endemà al diari sortia la Liberació, Bravo, Costa, no sé què, saps? Liberació és el segon diari més important de França, no? El tercer, bueno, Liberació, no? Le Figaro i Le Monde, no? No sé què, obra mestra, obra no sé què. A Le Monde, tres quarts de lo mateix, no? Costa fa una obra, una peça magistral, una cosa molt interessant, no sé què, millor pel·lícula de Canes, no? El Figaro, tres quarts de lo mateix, i l'Humanité, pues, tres quarts de lo mateix, no? Això són els quatre diaris que, no sé, a França no es venen gaire els diaris, però deuen sumar, m'imagino, que un milió d'exemplars o més. Bueno, obra mestra, millor pel·lícula de Canes, tot això. Bé, jo, per curiositat, vaig agafar els diaris espanyols, no? El País, cine viejo que destruye el lenguaje cinematográfico, nos fuimos de la sala, no sé qué, malos actores, no sé qué. El Mundo, cine antiguo que se empeña en aburrir, el espectáculo ya no estaba en la pantalla, estaba detrás de la sala, detrás en los ríos de gente que se marchaba de la sala. I jo vaig dir, hòstia, perquè a mi també molta gent marxava de la sala, no? I als cines ha marxat molta gent, no? I jo em pensava, hòstia, em preocupava. Però fins que un meu amic em va dir, diu, ningú marxa de Mission Impossible 3? Diu, però no, per això és bona. I després quan em va dir això, saps? Jo em vaig quedar una mica tranquil. Però bueno, aquest veu que el fet que surti molta gent, el crític aquest, per ell és símptoma que allò és, saps, té que ser dolent, no? Però mai ha reflexionat sobre que ningú marxa de Mission Impossible, ni els més intel·ligents. I en canvi, saps? És una puta merda. Però bueno, total, estàvem a 1,5 milió d'exemplars de diaris entre El País i El Mundo, o més, i afegim el seu gran màster, no?, que és l'últim gran crític
de la història de la crítica espanyola, perquè, vull dir, han tingut... Aquí la meva pel·lícula ha tingut tot bones crítiques, no? Ningú s'ha atrevit i més o menys són gent bastant intel·ligent. Però ha vingut aquest home, que és una espècie d'ésser, vull dir, repugnant, inculte, ignorant, vull dir, no sé, la cosa més menyspreable que, vull dir, intel·lectualment una persona es pugui tirar a la cara, que es diu Oti Rodríguez Marchante, que és un home que jo personalment li he sentit a dir al programa d'en Garci, que havia vist 12 vegades la pel·lícula Exòtica, que la pel·lícula Exòtica, sense ser, vull dir, una pel·lícula extremadament dolenta, no té cap representativitat del que és el cine modern, ni del que és, ni dintre de l'obra del seu autor, que té pel·lícules molt més bones i molt més interessants i ja representa una decadència d'aquest home. Pues, aquest senyor diu que havia vist 12 vegades la pel·lícula Exòtica en el seu moment, i jo quan ho vaig sentir ho vaig dir, home, aquest home ha digerit malament el cine modern, no? Ha tingut una indigestió. Perquè, evidentment, vull dir, saps? Dic, hòstia, una pel·lícula que ve no és dolenta o no és infame, però vull dir, no sé, saps? Agafar-la com a representativitat d'algú i veure-la 12 vegades, o és que, bueno, sé, però la cosa de les noies així amb faldillet i tal, i poder li, això li agradava, no sé. Bueno, total, aquest senyor, que es anava a sumar als, no sé, a l'ABC, quants exemplars ven cada dia, 250.000 o 300.000, no sé, que és molt interessant aquest home, perquè a la seva web, vull dir, és un home que a la seva web diu, té un blog i va dir, i per acabar, ja acabaré ara, tancaré el cicle d'això, d'aquesta subordinada, però que a la seva web va dir, diu, bueno, primer que va dir que la pel·lícula era merda, 2 hores de nada, però d'en Pedro Costa també va dir el mateix, 3 hores de nada. O sigui que, més o menys em va equiparar, no? I vaig dir, m'ha guanyat però només per temps. I, però el d'això en sis mesos, després de dir 2 hores de nada, què aporta esto, no sé què, un desastre, mals actores, lo típic, acaba dient ja que és el súmum, no? Vull dir, és la gent que estigui aquí, vull dir que estiguin asseguts bé, que s'agafin bé, diguéssim, a les butaques, perquè això és, vull dir, és una cosa antològica que s'hauria de guardar. Diu, una vez más, diu, Canes, no sé què, se ha salido por la tangente, no sé què, i ha escogido, o sigui, la quinzena de realitzadors. Vull dir, més o menys, no? Programadors de la Cinemateca Francesa són els que organitzen això, que és del cinema. No comparteixo tot, però es pot dir que són gent preparada, com a mínim, no? A priori, haurien de ser. Una vez más, diu, Canes, se sale por los lados, diu, y coge esta película, diu, 2 hores de nada, no sé què. Diu, pudiendo haber cogido, diu, las mejores películas españoles del año, ¿cómo? Diu, un franco 14 pesetas, azul oscuro casi negro, i l'altre, que no me'n recordo, remake. O sigui, aquest home diu això. Aquest home representa, saps, el cercle que tanca els 2 milions d'exemplars, saps, de diaris venuts el dissabte aquest corresponent, que, o sigui, que és el màxim, no? Evidentment representa que ABC com són els més tontos, no? I acaben ficant, malgrat que tenien un crític molt bo, no? Jo li vaig dir, fes venir l'Antonio Weidrichter, que li agradarà, en canvi no portis aquest, que és tonto, i segur que no li agradarà, però no em van fer cas, no? I aquest senyor, bueno, tanca el cercle d'aquests 2 milions d'exemplars per acabar ja tota aquesta història que no té res a veure amb aquesta pel·lícula, home, sí que té a veure tangencialment, i vull dir que queda clar que a Espanya, o sigui, hi ha 2 milions de diaris que surten dient que la Pedrica, no la meva, perquè això és la menys, la d'en Pedro Costa diu que és una puta merda. Quan hi ha 2 milions, una mica menys, que França no es venen tant de diaris, dels mateixos crítics dels 3 o 4 diaris més importants de França, que el mateix dia diuen que és una obra mestra, o que és molt bona, o que és la millor pel·lícula de Canes. I aquests 2 o 3 diuen que han marxat de la sala, vaciedat, no sé què, nada, no sé què. Bé, tanco tot el cercle i dic que, o sigui, si el que a mi m'agradava d'aquesta pel·lícula era que tenia un punt sofisticat, però el que més m'agradava precisament era que estava combinat amb un punt una mica guarro, o sigui, aquí estem tan i tan retreçats que ja ni entenen el punt sofisticat, o sigui, que no entenguessin el punt guarro encara ho podria entendre, podria, vull dir, acceptar, però que el punt sofisticat no hagin ni arribat a, diguéssim, el punt sofisticat de veure, o sigui, una cosa tan simple com que de la mateixa manera que hi ha un quadre abstracte es pot anar amb un cine que evoluciona d'aquesta manera, doncs, saps, és la cosa que, diguéssim, em xoca més. I, bueno, res, la pel·lícula, vull dir, no sé si serà més bona o no, espero que us agradi, representa modestament, no?, una mica això, i és una pel·lícula així seriosa, i bé, no sé, ara mateix
s'haurà d'esperar més temps, no?, per veure si té algun tipus de validesa, però ara per ara a mi m'agrada i està bé.